El passat dijous 20 d'abril tingué lloc el quart lliurament de premis de narrativa curta a la sala d'actes de l'Autoritat Portuària Tarragonina. No us distreu amb el reflex de la lluna, que avui és nova de trinca. I després, al final, vindran els premiats. Treballs seleccionats per la seva qualitat, Camp de Sirena. Els premiats han estat alumnes del Camp de Tarragona que cursen ESO i batxillerat, escollits d'entre més de 100 treballs. Cara al mar, de Núria Jiménez González, de l'Institut Antoni de Martí i Franquès, de quart d'ESO. I El gran somni, d'Andrea Borreguero Vidal, de l'Institut Tarragona de primer ESO. D'entre tots els guanyadors, 3 estudiants van llegir els seus minirelats al públic. Sobre el litoral marítim al Camp de Tarragona, la meva cara era d'estupefacció. Jo, que sóc incapaç d'escriure sobre qualsevol cosa que tingui bastant... L'acte va finalitzar amb una fotografia conjunta dels alumnes premiats i amb un discurs de Sílvia Rodes, directora dels Serveis Territorials d'Ensenyament a Tarragona. L'assoliment de l'èxit escolar requereix d'unes línies d'actuació concretes i en aquest sentit des de l'administració educativa estem impulsant moltes actuacions per a millorar l'aprenentatge de la lectura i de l'escriptura dels nostres alumnes. El treball ordinari de les aules requereix d'incentius i motivacions que encoratgin i generin il·lusió i expectatives a les tasques habituals. És en aquest sentit que els certàmens i concursos complementen les tasques habituals i afegeixen rellevància al panorama escolar, ja que potencien els bons treballs de l'alumnat, generen satisfacció i reconeixement a la feina del professorat i projecten a la nostra societat els assoliments i èxits del nostre sistema educatiu.